El divendres 17 d'octubre es va realitzar l'acte d'obertura del curs acadèmic 2025-26 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. La seva presidenta, Verònica Cantó, ha advertit que ens trobem en un moment crític per al valencià i per la institució. Pot ser un dels moments més crítics que hem viscut en la nostra història recent. A l'acte han assistit, entre altres, la ministra de Ciència, Innovació i Universitats, Diana Morant. La veritat és que este és dia, hi haurà un dia que no podrem més i llavors ho podrem tot. Jo crec que aquest dia ha arribat, aquest dia pot ser avui, si tots volem. Perquè és veritat que s'inicia un curs que per a la llengua ha sigut dramàtic. Un curs en el que hem vist com la persecució innecessària i inexplicable del Partit Popular i de Mazón i del seu Consell de la Llengua torna a obrir debats que estaven absolutament tancats, com per exemple si Alacant ha de ser o no ciutat valencianoparlant, consultes que s'han fet als col·legis dividint la comunitat educativa que no han servit per a res, més que per a tornar a fer soroll. Han anat traguent també el valencià de la nostra ràdio i televisió pública valenciana i és un dret que tenim els valencians i les valencianes i una retallada sense precedents a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és la institució que protegeix la llengua. Miren, jo soc la ministra de Ciència. Jo em dedique a que les entitats puguen fer ciència. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua fa ciència de la nostra llengua. I per tant, davant d'aquesta retallada, ens vam posar en contacte i hem decidit rescatar-la des del govern d'Espanya i recolzar la seva activitat en favor d'aquesta investigació, d'aquesta recerca, d'aquesta protecció del valencià. I així que avui iniciem el curs amb aquestes amenaces, però també amb moltes fortaleses. I és un missatge d'esperança. Passi el que passi, sempre hi ha una alternativa. I avui demostrarem que existeix una alternativa a aquesta persecució del valencià i som els que avui estarem en la taula. Joan Baldoví, síndic de Compromís. Quan alguns volen rebentar els consensos que tant de temps van costar de fer, quan tant de temps perderem els valencians en batalles estèrils i quan forem capaços d'arribar a un acord, que un dels dos partits i l'altre materialitzant tots els pressupostos diga que vol ofegar a l'Acadèmia Valenciana és que vol ofegar el consens, la pau, la tolerància i, en definitiva, la ciència entre els valencians. I, per tant, Compromís avui vol estar ací de manera deliberada per a donar tot el nostre suport a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, però tot el nostre suport també als consensos, als acords i, evidentment, a la ciència. O la vicepresidenta de la Diputació de València, Natàlia Enguich. La Diputació de València ha sigut la primera institució que ha eixit a ajudar a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua davant de les retallades provocades per Vox i s'alegrem que després altres institucions com el Govern d'Espanya s'hagi sumat a la nostra iniciativa. Nosaltres vam ser els primers que davant el que va passar vam eixir a dir així estem i el nostre deure és defensar i ajudar a un òrgan estatutari com és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que defensa i promociona la nostra llengua i en definitiva, el que es trobem ara avui així és que tots estem, està el Partit Popular, està el Partit Socialista, està en Uneix, està Compromís, però en definitiva el valencià té que unir i és això el que nosaltres volem, però des de la Diputació de València, per exemple, no s'ha presentat cap moció des del mes d'abril que va eixir la notícia de la retallada en els pressupostos de la Generalitat Valenciana a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Tant que altres partits polítics ara defensen a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua han tingut molts mesos per a presentar mocions, per exemple, en la Diputació de València, que no s'han vist, que no han existit. Així que jo crec que el discurs s'ha de recolzar amb fets i nosaltres des de la Diputació de València i en concret des de l'àrea de vicepresidència estem i estarem ajudant a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua perquè defensem i protegim el valencià i pensem que el valencià ha d'eixir de la crispació política, d'una situació que ara mateix ens trobem en la política, principalment valenciana, que ho està arrasant tot i que els partits polítics al final no saben exactament què defensen o què deixen de defensar i l'única finalitat que tenen és lluitar contra un enemic que moltes vegades també som ens uneix, que jo a vegades al·lucine en les coses que fa, per exemple, el Partit Socialista. Nosaltres no som l'enemic, nosaltres estem per ajudar,
Som un partit progressista que defensa, per exemple, el valencià, la nostra llengua, i que hem estat des del primer moment amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i ens tindran per al que necessiten. Anem a recolzar la reedició dels còmics de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a Sor Isabel de Villena i a Sofia Salvador. Anem a ajudar a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb l'escriptor de l'any, amb Almela i Vives, i estarem per a tot el que faci falta. Verónica Cantó ha agraït el manifest de defensa de la llengua impulsat pels escriptors valencians i el suport econòmic del Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats, que ajudarà a millorar les aplicacions informàtiques que són d'accés lliure per a la ciutadania, i també de la vicepresidència de la Diputació de València, que ajudarà a celebrar amb dignitat l'escriptor de l'any 2026 dedicat a Francesc Almela i Vives.